La Simona Levy és dramaturga, és activista, però els efectes que ens interessa avui és la directora de curs de postgrau a la Universitat Pompeu Fabra de Tecnopolítica i Drets en l'Era Digital. I, en conseqüència, ha tingut ocasió d'entrar en tots els capítols d'un llibre que s'ocupa d'aquesta problemàtica que he presentat al començar. Simona, algunes coses que ja sabem són: de notícies falses i de difusió de mentides n'hi ha hagut tota la vida, allò, des de que l'home és home, no? Sí, aquest projecte comença exactament perquè tota la narrativa que s'està fent al voltant de les fake news diu que la culpa de les fake news és culpa de la gent, de l'internet, no fem servir bé l'internet i la llibertat d'expressió i que, doncs, som molt dolents i molt estúpids. I clar, al mateix temps estàvem veient com totes les legislacions que s'estaven creant al voltant de les fake news anaven a aquesta línia, de dir que s'estava fent tot malament per part de l'era digital, que l'internet és superperillós i que la gent no fa servir bé la seva llibertat d'expressió. Però clar, com de fake news hi ha hagut sempre, com pot ser que tot això sigui culpa només de l'internet i de la gent? I doncs hem fet aquesta investigació que s'anomena Fake You perquè hem descobert una cosa que és una mica una obvietat, que en realitat les grandes fake news, la gran desinformació que realment pot ser prejudicial per una democràcia o pot canviar els esdeveniments polítics, no l'emeteix la pobra gent soleta, sinó que són mentides institucionals o dels partits polítics o, en tot cas, mentida que porten una inversió, on hi ha diners per la viralització i perquè aquesta mentida es multipliqui per sobre de coses, d'informació que és veritat. I, per tant, compte, perquè quan l'Estat diu no us amoïneu, jo us protegiré de les mentides. Exacte. Doncs, evidentment, nosaltres venim d'aquest grup que s'anomena Xnet, no? Nosaltres hem fundat aquest grup justament per defensar els drets fonamentals a l'era digital i, evidentment, els activistes, quan l'Estat diu no et preocupis, ja ho farem nosaltres, ens hem de preocupar molt. I és per això que fem aquest llibre i contestem fake you, perquè després, analitzant, ens adonem que el que està legislant és el que produeix la mentida i, doncs, és una mica complicat que li deixem la responsabilitat de vigilar. I tornant a les teves preguntes, i doncs, justament, evidentment, les mentides sempre han existit, però les mentides que han canviat la història se'n diuen propaganda, i hi ha un capítol del Guillem Martínez en el llibre, se'n diuen propaganda i els estats i els governs i els poders sempre n'han fet. Parlem de Goebbels, naturalment, però parlem, per exemple, del cavall de Troia, etc. O sigui, sempre, tots els governs, tots els estats, tots els poders sempre necessiten crear una narrativa, crear, doncs, informació al voltant d'ells o contra altres per poder mantenir-se en el poder. Bueno, de fet, Chomsky diu que la propaganda és la violència exercida per l'Estat en democràcia. Exactament. Que és una definició terrible. Exactament. Sí, sí, és això. I doncs, en el context, a més, en el que vivim, que veiem constantment fabricació de desinformació, aquest llibre vol dir que, perfecte, amb internet hi ha problemes, evidentment, però la desinformació i la fake news existeixen des de sempre, i si tot el que s'està fent, tot aquest llibre que s'estan fent sobre fake news només s'ocupen de la fake news online, de la fake news en internet, no serà perquè no volem veure els monopolis de sempre de les fake news i de la desinformació i només intentar tallar una eina que, de fet, ha servit també per desmuntar molta desinformació, per captar vídeos de coses que es volen negar i que però sí han existit i que sense l'internet no haguéssim pogut captar. I doncs aquest llibre és una eina per defensar-nos de que no ens treguin la llibertat d'expressió i no ens treguin a l'internet amb l'excusa de la fake news.